I encetem ja l'espai de l'entrevista, avui amb el convidat, com deia el Sergi, parlant de projectes solidaris, de curses d'ultrafons. Ara ho contextualitzarem tot perquè tenim amb nosaltres el Jesús Gallida. Com estàs, Jesús? Benvingut al Dorsal. Hola, bon dia, molt bé, gràcies. Escolta, parlarem d'esports, però situa'ns, perquè el Sergi ens ho deia ara, aquest projecte solidari entorn també al francolí. Com va sorgir tota aquesta iniciativa amb aquesta ONG del Cambio? Explica'ns una mica. Sí, jo vaig decidir fer la Marató de Sables, que després explicarem, i és un repte esportiu majúscul, i en tot el que faig intento que tingui un impacte positiu, i en aquest cas un retorn al territori, en aquest cas temes mediambientals, i parlant-lo amb l'ONG Empieza el Cambio vam concretar de fer unes jornades de reforestació amb la canalla, que està molt bé amb els xiquets i xiquetes d'aquí de les escoles, i vam iniciar aquest crowdfunding, que encara està obert fins al 30 d'abril, per recaudar fons per tot el tema de reforestació i conservació de la llera del riu Francolí, que està bastant deixada. És un crowdfunding obert, com diu el mateix Jesús, i tu comences a córrer per recaptar fons, en aquest sentit, no en una prova qualsevol. És una marató de sables, desert, autosuficiència. Explica'ns una mica com se't passa pel cap o com vincules dir, no, faré aquest repte que no és senzill. Bé, feia molt de temps que la coneixia, ja de petit, perquè porten 36 edicions, i és la carrera, en majúscules, de qualsevol persona que fa llarga distància, és una carrera amb majúscules que tothom seguim. Llavors, per tema de la pandèmia, ho veia molt lluny, però vaig dir, començar a concretar tot el tema d'aquestes coses que vulguis fer en la teva vida, i llavors se van donar les condicions tant familiars, que eren les primeres, com econòmiques i professionals, i el que et deia abans, i buscant aquest impacte positiu també al territori, aquest retorn. Jo podia haver fet aquesta prova en majúscules i ja està, per satisfacció personal, que òbviament la tens, però volia que tingués aquest retorn a la ciutat, en el nostre riu Francolí, en el cas concret. Ara parlarem d'aquesta cursa, Jesús, i de tot el que t'implica, com et vas preparar, però una miqueta, per què el riu Francolí, en aquest cas? Bueno, bàsicament perquè és un dels entorns que jo vaig més a entrenar, el tinc molt proper a prop de casa, i com jo va molta gent a fer esport, a caminar, anar amb bicicleta, i la veritat que està molt malmès, no només de les últimes riuades com del Glòria o anteriors, que van afectar tant al riu, sinó que bàsicament és un canal, el que és un canal que desemboca quan hi ha riuades i no hi ha cap cura per l'entorn. No només el que volem fer nosaltres és una actuació petita, però que val també per conscienciar i sensibilitzar a la canalla i a la població que pugui estar escoltant el programa d'avui. I també hi ha altres projectes que s'han presentat a l'Ajuntament, com d'ONGs com Ecologistes en Acció, que és una actuació integral de renaturalitzar tot l'entorn del Francolí i a través dels fons europeus de Next Generation, i ojalà es dugui a terme, i nosaltres amb ambició més petita, però anar conscienciant sobre aquesta necessitat. Ens situem a la cursa, aquesta Marató de Sables. Jesús, ensenya'ns la medalla, perquè crec que la portes per aquí, clar, perquè no només és córrer per córrer, sinó que almenys és aquesta la medalla Marató. Clar, com et prepares per tot això, Jesús? Perquè no sé si mai havies viscut una cursa d'aquestes dimensions, en un entorn tan característic en aquest cas? No, mai. Jo de distància més llarga que havia fet no havia passat en una ultra dels 70 quilòmetres, i després havia fet molt d'asfalt, també algo de pista més jovenet, i últimament sí que feia llargues distàncies per al voltant de 40, 60, 70 quilòmetres. Hi ha tota una preparació en quant a tema d'activitat física, òbviament, de preparació, però també tens que estar molt fort mentalment. Acabar-la o no, òbviament, està bé físicament, no pots anar lesionat ni havent fet molts pocs quilòmetres setmanals, però has d'estar molt fort mentalment. Me deien com s'entrena això, dic, no ho sé, però vaig veure que sí que tenia fortalesa mental, sobretot els dies més durs, i quan va abandonar més gent van ser els 3 primers. El primer és quan la prova veus que això serà molt dur,
quan veus aquest fas front, i el segon perquè jo ja portava, el més dur que vaig notar va ser el tema d'unes ferides que se'm van fer pel pes, perquè l'autosuficiència és que portes tot, el menjar, el sac de dormir, material obligatori, roba, el portes i clar, sobrepassava la motxilla els 9 quilos més l'aigua que portaves per a avituallament, que és l'únic que et donaven. Llavors em vaig fer unes ferides com molta gent i el segon dia, a part d'això, una brutal tempesta de sorra que va durar tot el dia i en algun moment vaig pensar què faig jo aquí. Sí, tu vas plantejar de dir què estic fent al desert? Perquè clar, això ho expliquem, desert no és un dia o dos, no. Són 7 dies amb autosuficiència, amb molta calor, temperatures altes, el que deies tu, portant aquesta motxilla amb tot el que et comporta, vas arribar a plantejar, Jesús, bueno, marxo, tu, que s'ha acabat això. La paraula marxo o abandono no em va passar, va estar a punt de passar-se pel cap, però no em va passar, però el de dir què coi fas aquí sí que ho estava preguntant, però al moment intentes canviar, ja saps que en la llarga distància ja et venen aquests moments de flaquesa, de debilitat, i has de transformar-lo en positiu, i consells que m'havien donat, aunque pareguin obvis, això només és temps, deixa passar el temps, un pas rere l'altre, un quilòmetre rere l'altre, un avituallament, una etapa rere una altra, i al final ho aconseguiràs. I portava també un amulet, no me sortirà en català, que em van donar els meus fills, era un petit ninotet de Mickey Mouse que em van donar, i això era el millor gel, el millor xute d'energia que portava a la mà per acabar les etapes. Clar, ara veiem imatges que estem veient d'aquesta cursa de l'organització en si, Jesús. Clar, què és el que penses? Perquè són moltes hores, tens molt de temps per pensar, i ara tu deies, sobretot, no només físicament pel cos, sinó és un esforç mental al qual una persona no està acostumada. Sí, és, com deies, molts de dies i moltes hores. L'etapa que menys va ser la primera, vaig estar 4 hores i mitja, la que més 17, que era l'etapa de doble marató, de 85 quilòmetres, on vam sortir abans de 8 del matí, vaig arribar a la 1 de la nit. I hi havia 35 hores per fer-la, alguna gent gestionava fent nit, també fent bivac, i sí, moltes hores per a estar sol i per a pensar, llavors això, transformar els pensaments en positiu, pensar en la família, pensar en aquest repte solidari, pensar en que hi havia molta gent detrás que confiava en tu, i també pensar, per què no dir-ho, de dir, escolta, l'estar aquí ja em deien és una victòria, no et fiques més pressió, si no pots acabar-lo, doncs, bueno, ho has intentat, i això em tranquil·litzava una mica. I sí que és veritat que a la llarga vaig anar acompanyat des del segon checkpoint, des del 25 fins a meta, vam anar sempre un company i jo, anàvem alternant, però això va fer que, ajudava a distreure la ment. Jesús, et canvia molt la cursa? I ho dic perquè, clar, després d'aquesta cursa titànica hi ha una gestió que també és important, que és aquesta ressaca, entre cometes, podríem dir, però et canvia una mica aquesta Marató de Sables? Sí, et canvia tant la prèvia, per tot el tema organitzatiu, del material obligatori, d'autosuficiència, d'entrenament i mental, et canvia la cursa, o al final és una experiència de vida, el desert et posa al seu lloc, el córrer, el caminar en dunes, perquè excepte els guanyadors i la guanyadora, que és l'Anna Comet, també catalana, que va guanyar en xiques i va quedar 12a de la general, sí, et canvia, i després, posteriorment, no només la recuperació física, sinó que vens havent compartit, si diverses paraules defineixen aquesta cursa, és supervivència, i l'altra, companyerisme o empatia. No és una cursa a l'uso com pugui ser una marató d'asfalt, que vas a competir. Aquí pots anar a competir, la majoria de la gent va acabar-la, òbviament en la posició més digna possible, però si al del costat li falta alguna cosa, tothom es preocupa per el del costat. Inclús vius 9 dies amb gent que no coneixes de res, en una jaima oberta, on si et fa falta menjar, tothom te'n ofereix, menjar o qualsevol altra situació, i en carrera també tothom se preocupava dels del costat de com anava. Ara em deies tu, projectes en marxa, de moment descans.
De moment descans, assimilar el que hem fet. Òbviament continuarem competint en pista, trail, la Marató de València que tinc programada per a final d'any, però d'aquests reptes en majúscules de curses d'aventura, que es defineixen com d'aventura, autosuficiència, per ara keep calm. Doncs ha estat el Jesús Gallida que ens ha explicat aquesta iniciativa solidària i també aquest repte competitiu, esportiu en aquest cas. Jesús, ha estat un plaer. Gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres un cop més per estar aquí al Dorsal amb nosaltres amb tota aquesta informació. Tornem la setmana vinent amb més contingut. Gràcies per seguir.